Tot comença el dia que m'anava a depilar i vaig pensar, de veritat, per què? Què hi guanyes? Feia temps que pensava deixar de fer-ho, però sempre hi havia alguna cosa que m'ho impedia. Llavors se'm va acudir que hi havia molta més gent indecisa com jo i que hi ha dones que em podrien ajudar en la decisió. Així que vaig trucar a la Cris. Li vaig explicar el que em passava i vaig preguntar-li si volia participar de l'experiment i gravar tot el seu procés d'adaptació a portar pèl. Adaptació a portar pèl. Ara que em sento, sona tan absurd, però si naixem amb pèl. Vaig creure que posats a fer-ho, per què no convidar més dones a compartir la seva experiència? Ja està bé de sucumbir a la pressió estètica. Dones, empoderem-nos i deixem-nos pèl!